O sigui que veníem a diumenge matí i tornàvem. Per què no? A Carles, que és un poble. De seguida veig on estic.
Aquí no está tus cosas. Sí. Está en pujadeta, ¿eh? Otra, a ver, sopla, a tener una baixa. Aquí, això que posa Puente Viejo, igual que és aquí mateix.